Ja tenim la primera aquí, important victòria del Barça davant de l'Atlètic de Bilbao. Connectem amb la nostra unitat mòbil situada a les afores del camp de Mestalla. Endavant, doncs, quan vulgueu, companys. Bona tarda, ens trobem aquí a les rodalies de l'estadi de València on s'ha jugat la final de la Copa del Rei. Tenim amb nosaltres un alt directiu del Futbol Club Barcelona. Hola, bona tarda, felicitats, felicitats. Moltes gràcies. Com ha anat l'emoció? Molt emocionant, molt emocionant. Sí. Quin càrrec té vostè dintre del Futbol Club Barcelona? Soc un vocal. Convocat? Un convocat no, un vocal. Ah, un vocal. Molt bé, el veiem molt eufòric. Estic molt content, ho estic celebrant. Ah, molt bé. Quanta estona fa que és aquí? 2 hores. I quantes hi queden? 2 més. Molt bé, felicitats. Moltes gràcies. Seguim, anem, companys. Senyora, com ha viscut la victòria del Futbol Club Barcelona? El racó de l'Albert a l'edició. No m'atabalis.com. No t'engegaran els gossos. Efectivament, ens trobem a les rodalies del camp. Com veieu, la gent està sortint en aquests moments. Tenim amb nosaltres una persona que ha viscut el partit en directe. I tant que sí. Bona tarda, senyora. Sí. Vostè ha estat al camp. I tant. No, al camp no, a casa meva. A casa seva. Vostè viu a prop de l'estadi. No, vivo aquí al Parecol. I Però com- tinc les finestres plenes de banderes, jo. Fixi's. Com ha vist el partit? Molt bé. I el gol del Ronaldinho era aquell? No, Ronaldinho no hi era. No era- Ronaldinho no hi No aquell, era. aquell arrissat. Busquets, El Busquets sí que... Messi, Va, qui més? Xavi i l'altre quién era, Busquets. Molt bé, Busquets. molt bé, moltes gràcies. Sí senyor, en Busquets va jugar també, que l'ha dit 2 cops en Busquets. Vinga, seguim. Aquesta canalla. Els hi farem cantar la cançó del Copa, Lliga i Champions. Va, vinga, nanos, començareu aquesta Copa, Lliga i Champions. Visca el València! No se la saben, senyores i senyors. Doni de coses, en Jordi. Molt bé, nano, ja t'he conegut ja. Adéu. Ah, un fan, ens coneix la Toni. Un fan. No. Per què? És que habla malament. Ah, malamente. Ah, digues. No, aquí no. Has d'anar allà que hi va. Anem. Paparazzi. Aquí veiem un senyor amb el paraigües amb els colors del Futbol Club Barcelona. Sí, senyor. Els paraigües del oficial del Futbol Club Barcelona. Sí, senyor. No, leid. No, Nick Barcelona. Ah, Barcelona. No. No, no Barcelona. No. El Schuster. Alemanya. Alemanya. I vostè ha anat a veure el partit? Sí. I què? Quina opinió en té? Sí. El metge de Barcelona. Sí. Ricardona. Sí. Meriano. Coca-Cola? No. Meriano. Ah, tu yerno. Metge Ricardona. En Ricard Pruna. Senyor metge. Ah, molt bé. Meriano. És el sogre del senyor Pruna. Ja. Felicitats, dongui els records de part nostra. Ja, de mañana. Mañana, molt bé, doncs records amb el doctor Pruna. Esa la puta mierda. Canta una cançó. Copa, Lliga i Champions. La saps aquesta? És una prendre pel cul perquè no guanyareu mai la Manchester. El Manchester, el Guanxo. No guanyareu mai la Manchester. De Manchester, penalti. Manchester. No la guanyareu mai. Sí. Aquesta hora fa cara... Tu hi entens amb això? Sí, Guardiola, perdona, no guanyaràs mai la Champions League. Mai de la vida. Poder no. Mai. Ho dius molt convençut i em fots por, Saps per què? No. Saps per què no? Perquè fots 4 línies i n'hi ha 2 bandes. Sí. I sempre es penses per una banda, però sempre te la quedant per l'aire. Pensa-les en una. M'has deixat pasmao! I cada dia diran aquí, em diran, fill de puta, cabron, casals de merda, escarós.
Jo ni entenc en futbol, tio. Hòstia, Pues sembla que hi entengui. Sí, Però sí. s'ha molat, tio. molt bé, company. Vai, l'ajudaré. I tant que sí, hòstia puta. Encara no sé què m'has dit. Que l'ajudaré, tio. Ah, la jugaràs? Que l'ajudaré. Ah, l'ajudaràs? Tant. Amb qui? Amb en Guardiola. Amb en Guardiola. Així sí que guanyarem el Ja podries Champions. fotre de segon entrenador, nano. Tens la vida solucionada. No? No. Oita, per això, de totes maneres... No. Sí. Però has escoltat això, no? Està gravat? Sí que està gravat, sí. Doncs passa-li mèdio. Ah, sí. Tens ocasió o no? Sí, sí. Tens ocasió? Oh, sí, tenim ocasió, companys en directe, sí, tenim ocasió. Saps què et dirà? Em comuniquen que sí, tenim Et ocasió. dirà, jo soc Sant Padó, no sé què. Sí. Això diu de raó. Fixa't, de Viladrau, com l'aigua. Jo es pensava que és una tonteria de res, però... No, però hi ha connexió, hi ha 6, 4, connexió. 2, 2, 2, tio. I aquest senyor té de continuar força. Jo, alemó. Alemanya. Collonana. Alemanya porta el paraigües del Barça. No, dic de pas. No, és del Barça. Dic de pas. No, és del Barça, no. Alemanya. Sí, és d'Alemanya. No, aquest és d'Alemanya. Aquest alemany, Dutch, Deutsch, sí. Monich, Deutsch, no Múnich. I Truach. Dutch Monch que no Truach. parla alemany. No, ens enreda. Ei, 40 botelles. Jo aquest pa per ahir. En Guardiola digues 40 botelles. Sí, senyor. Bueno, fins aquí, no? I prou. Tornem la connexió als estudis centrals del racódelabert.com. Digues adéu, Jo no compa. tinc això. A Viladrau. A Viladrau. El racó de l'ou. Mir Club alle. Sí, en Pruna. Mir Club Alemanya ist Kaiserslautern. Ah, Cacerroten. Casterlapen. Kaiserslautern. Hòstia! Molt Sí, bé. aquest sí, aquest sí. Ei, Sí. si veus en Guardiola, Merci. Europa. Heu d'arribar. Això l'enviarem a Guardiola, això. Va, I arribar. No, això era tio, no! Ja, tio! Borratxo, ja No, no. Sóc jo. Va, anem. Tio, què? Senyor Guardiola, sisplau, 2 línies en quadre, sisplau, a l'aire, encarregant a l'aire. Et dit abans, però t'he dit de collons. Que compri paraigües. Ara no t'ha sortit, ara. No, clar, Que tio. compri paraigües. Home, està amb els collons. És a Casterlaten, tio. No hi he anat mai. Casterlaten. Saps què és això? Sona malament. No, és per hòsties, tio. Cago en Déu. Bueno, va. On tens tu? Jo estic aquí. De Sant Padó, amb en Guardiola. Me cago en Déu, tu Sant de Padó. Aquest, de Sant Padó, ha vingut a peu. Campador. Ha vingut a peu de Sant Padó. Molt bé, com en Serrallonga. Hòstia, si el veu, guarda. Va, bona, va. Mira. No, allà ho has gravat abans. No, que allà... Que ets dependent d'en Serrallonga. Com es deia, el búndol aquell, en Sorsalses, això. No. Com que no? Des de les Guilleries. Sí. Va, Albert, tanca la missió que has d'anar a treballar, tu. Bueno, Aquests cares fora tots. sí, veus? Ja ens foten a Va, fora. és que aquí anem a la tele es va amb temps, tu. Directe té això. Bueno, companys Apa. i companyes... Despedeix-te Ah, també. sí. Amb qui hem parlat? Amb qui hem parlat? Que encara sabem dir... Michelangelo. Amb Miquel Àngel! El que ha fet la capella sí. Hòstia, primícia, tu, vinga. Apa. Nano, brutal, brutal. Brutal. El fatal, aquest Brutal. Que bo, que bo. Tela. Un crac aquest que hi havia aquí fora. No, ja està. Bé, sembla ser que la nostra unitat mòbil té alguns petits problemes amb el munt de seguidors que he vist de fora del camp. Bé, passem a publicitat i llavors continuem l'entrevista amb els nostres convidats, el cavaller de Vidrà, el Conflor i la nena. Fins després, companys.